Un altre tipus d'activitat que podem fer amb H5P és agafar un vídeo que trobem i que sigui interessant per l'assignatura i fer que sigui interactiu. Per fer-ho, recordem que hem d'anar més, banc de contingut, i aquí hem de buscar l'opció de fer un vídeo. D'acord? Per tant, ho obrirem i buscarem l'opció de un vídeo interactiu. Ho tenim aquí. Quan triem aquesta opció de vídeo interactiu ens demana ens dona una sèrie d'ajudes, podem veure per què ens va fent la guia. Jo directament surto, li hem de posar aquí el títol, que tingui relació o no amb l'activitat, vídeo, posem vídeo interactiu, així després ens serà més fàcil. Aquí hem d'afegir el nostre vídeo, que el podem tenir guardat o el podem treure d'internet. En el meu cas el trauré d'internet, un enllaç de YouTube, d'acord? Heu cercat aquest vídeo abans, que és el procés de construcció d'una piscina, i li dic que l'insereixi, d'acord? Aquí ens mostra el vídeo, d'acord? Ara aquí és on hem d'afegir les interactivitats. Fem afegir interaccions i aquí tenim les interaccions que podem afegir. Podem fer un text, una taula, un enllaç, afegir una imatge, una sèrie de punts, una sèrie de preguntes. Nosaltres volem com posar-hi preguntes, per exemple, preguntes de cert i fals, d'acord? Vull dir que podem posar-hi moltes coses en aquests vídeos, d'acord? El podem anar visualitzant, o podem anar passant aquí segons a nosaltres ens vagi bé. Fem passar i, per exemple, d'aquí doncs jo vull fer-hi una pregunta que em digui què estan fent en aquest procés, no? És a dir, en aquest procés doncs és com una pregunta, pot ser amb un botó que surti al mig o pot ser com un pòster. Prefereixo que sigui com un pòster perquè així se'ls hi posa a sobre de la imatge del vídeo i pausa el vídeo. Aquí, des de quin minut a quin minut ho ha de mostrar. Per exemple, això és marcar el minut, doncs, en el minut 8, el segon número 8, i fins al 41, d'acord? Jo li faig que sigui durant un segon, i aquí, doncs, és una pregunta d'opcions, aquí, doncs, quin procés s'està fent, d'acord? Aquí el títol, a la pregunta faré el mateix, perquè així té relació, aquí podria ser més llarg, però ho podem fer. Aquí ens diu que la primera opció que posem és la correcta, per tant seria preparació del terreny. Altres opcions de respostes que tinguin per triar, d'acord? Aquí, doncs, no sé, marcar la piscina. Afegim una altra opció que sigui a fer el forat. Per exemple, per tindre un exemple ja ens va bé. D'acord? Aquí podríem fer una altra pregunta, però només en volem una nosaltres de pregunta. D'acord? I li diem fet. En aquest moment ens fa això. Aquí ho tenim. Fixem-nos que ens surt retallada, per tant el que farem és la farem més gran i la deixem aquí al mig. D'acord? I així ja tindrem aquesta pregunta aquí. Ara anem avançant en el que és el vídeo i aquí seria el mercat de la piscina, d'acord? Per tant, triem un altre tipus que sigui seleccionar aquí i farem el mateix. Quina etiqueta? Fem el mateix procediment. Un pòster, estan al 15, doncs li posarem fins
16, d'acord? Que s'està fent, podem posar el mateix com a títol, d'acord? Com a pregunta, i aquí hem de posar les diferents opcions, no? És a dir, aquesta no seria, per tant, ara aquí, com que tenim més opcions, hem de marcar les que siguin correctes perquè podem deixar més d'una opció correcta, val? Aquí faríem marcar piscina, d'acord? Afegem una opció, val? Aquí en el text seria fer el forat, i podríem anar afegint tantes opcions com vulguem. Li diem fet i fixem-nos que ens passa el mateix d'abans. Aquí se'ns està fent petit, per tant el farem més gran, i aquest és un de selecció perquè pot marcar més d'una opció, val? I així successivament podríem anar fent, val? Aquí podem posar el que voleu, si voleu posar un text aquí, doncs podríem posar un text, val? Aquí en forma de pòster, podem que no sigui i que estigui doncs un segon, més o menys, val? El text que volem posar, doncs no sé, piscina de formigó, per exemple, fet, i aquí fem el mateix, aquest requadre el podem moure, val? El podem readaptar a la grandària que ens vagi bé, i aquí doncs que no molesta gaire, aquí podem copiar-lo, d'acord, o fer-ne alguna edició, i així ens diríem continuant. Quan hem acabat de fer totes les interactivitats que hem volgut, doncs li diem desa, i al cap d'un cert moment ens ensenya aquest vídeo i ja tenim les activitats interactives posades. Per exemple, aquí surt, aquí se'ns apara i ens diu què hem de fer, val? I fem aquí i ens diu si és correcte o està malament, ens dona l'estrella i diem continuar, d'acord? I així podríem anar continuant, d'acord? Fins aquí el que és un vídeo interactiu.